La periodista Pilar Rahola serà l'encarregada de realitzar la conferència de l'acte institucional de la Diada de Catalunya al Teatre Municipal de l'Ateneu d'Igualada. L'acte es durà a terme el dilluns dia 9 al vespre i també comptarà amb l'actuació del Còrex Àudio. Després de l'acte hi haurà la desfilada dels Micalets, que recorreran els carrers del centre des de l'Ateneu fins a l'Ajuntament, on s'hi serà la senyera i l'alcalde Marc Castells llegirà el discurs institucional. L'acte acabarà amb la interpretació de l'himne nacional de Catalunya a càrrec també del Còrex Àudio. L'endemà dimarts a la nit es celebrarà la Marxa de Torxes, que organitza el Casal Popular al Foment a la plaça de l'Ajuntament. Com a cloenda, dissabte 14 hi haurà una ballada de sardanes amb la cobla La Principal de Cassà a la plaça de Catalunya.